està preparat Ta-ta! per viure grans aventures. Sí. Compte! Heu de vigilar! Oh! Ei! The baddest boat around. Shades on the fattest sound. Ets l'Elias, Ah, sí! Mira com és aquí! Estirem! Acceptes ser el nou vaixell de rescat de Gran Port? Jo? Sóc el nou vaixell de rescat. De rescat. Me l'han atorgada per rescatar un vaixell. Sóc el rei del món! Has dit que t'agrado molt? Vull dir, sí, estàs molt bé. Què és això? El Vini i companyia tramen alguna cosa. I doncs, què trama? Odio el peix. He d'arribar al fons de la qüestió. Vaixells. Però tu ets el repel·lent de la zona o què? Jo? No, esclar que no. Ei, com va?